dia pels que ens retrobam un any més. Befa Delic, pagès i cavaller, bon dia. Bones tardes. Bones tardes. I també Joan Pons Alsina, historiador. Molt bones tardes, molt bones tardes. També llançaven lladrioles. Llançaren lladrioles a les festes de Sant Joan, es va conservar fins al segle XX. Déu-n'hi-do, si pensàvem que una lladriola és una peça de fang.